La Tamara de Arriba i l'Alba Villacrosa són les primeres guardonades amb el Premi de Recerca Maria de Bell-lloc de Vigues i Riells, un guardó que reconeix els millors treballs d'investigació de segon de batxillerat. L'Alba està premiada en la categoria científica per un estudi sobre l'efecte de l'estrès en el condicionament de la por. El jurat ha destacat el rigor metodològic amb què està fet. Per comprovar la hipòtesi, va experimentar amb rates de laboratori. Al principi, doncs, les rates estressades com les no estressades tenien el mateix. Reaccionaven igual a la por, però a mesura que passava el temps vaig poder observar que les estressades reaccionaven pitjor a la por que les no estressades. En la categoria de Ciències Socials i Humanitats, Tamara de Arriba ha investigat el col·lectiu de les persones sense sostre. El seu treball es titula Els invisibles, hi ha prejudicis envers les persones sense llar? I el jurat n'ha destacat el treball de camp que ha fet. A Arrels, a Barcelona, que em van aportar bastanta informació, i al Xipre, que em van obrir les portes des del primer dia, van ser molt amables amb mi, i em van permetre doncs, fer un voluntariat allà durant un dia. Els guardons els ha lliurat el rector de la Universitat Politècnica de Catalunya, Enric Foses, que és veí de Riells. Durant l'acte, el professor Gustau Arill ha dit que crear ara un premi de recerca és un acte de rebel·lia amb aquells governants que pretenen que l'educació no formi alumnes crítics. Llavors, en el moment que hi ha una gent que es mou per premiar un treball de recerca, on hi ha un treball, hi ha un esforç, on la gent s'ha esforçat per treure les seves pròpies conclusions, és a dir, per pensar, s'ha de considerar que tots els que participem estem fent un acte de resistència contra tota aquesta gent, que no es mereixen ni que digui el nom. Conèixer l'esforç suplementari que fan doncs, aquests alumnes que a part dels seus estudis i de seguir el seu procés curricular, programa curricular, doncs han fet el treball de recerca millor que els altres. Els premis hi han participat els alumnes que actualment cursen segon de batxillerat.